Sí, està gravant. Molt bé, doncs comencem la taula rodona d'exalumnes de la tarda. Benvingudes i benvinguts de nou a la sessió d'inauguració del curs 2021-2022 del Màster Universitari en Estudis Teatrals. Després de la pausa que hem fet per dinar, un cop hem pogut gaudir de la saviesa de les paraules del doctor Miquel Maria Gibert amb la conferència titulada Mirant cap a París, al Teatre de Boulevard, Joan Oliver i alguna cosa més, reprenem aquesta jornada amb un format, diria que força inèdit, en l'arrencada del nou curs teatral del MUET, que enguany coincideix amb l'efemèride, com s'ha dit, del 25è aniversari d'aquests estudis. Encetem, doncs, una taula rodona constituïda per exalumnes amb la mirada posada en el passat, perquè són exalumnes, naturalment, però per albirar el futur d'aquests estudis. Com deveu saber, els actuals responsables del màster, com ha deixat palès la degana de la facultat, han engegat un procés de reforma del pla d'estudis amb l'objectiu que es pugui aplicar un nou programa curricular al curs vinent. Com que es vol comptar amb l'opinió dels seus usuaris, els alumnes, s'han impulsat dues plataformes diferents, que el Rossent ja n'ha fet 5 cèntims aquest matí. A més d'aquesta taula rodona i d'una altra que se celebrarà més endavant a la seu de l'Institut del Teatre, també s'ha posat en marxa, com ha dit, una bústia virtual des de la web del MUET adreçada als exalumnes perquè puguin deixar-hi el seu parer sobre com caldria donar forma a aquesta titulació. Aquest breu qüestionari, que aprofito la vinentesa per demanar-vos que en feu el màxim de divulgació perquè com més respostes hi hagi, doncs més útil serà, entronca de fet amb la taula que celebrem avui. Els exalumnes que han acceptat de participar-hi provenen de l'itinerari de Teoria i Història de les Arts Escèniques, un itinerari que enguany, per qüestions diverses, no s'ha pogut oferir, però que segurament es podrà seguir oferint amb el format que els responsables d'aquests estudis decideixin que hagi de tenir, ja sigui per la fusió de les dues vies o el manteniment d'aquests dos itineraris separats. Com sabeu, el MUET s'estructura en una part d'assignatures comunes, troncals, i una segona branca que és més d'especialització. A l'Institut del Teatre s'organitzarà una taula similar d'exalumnes, però de l'itinerari de teoria i pràctica dels processos creatius, la part, diguéssim, més d'investigació pràctica, juntament amb una conferència o fins i tot altres actes de caire més performàtic. Estigueu atents perquè, com ha apuntat el Rossent, aviat es podrà concretar la data d'aquests actes. Deixeu-me que presenti breument els ponents que m'acompanyen. Jo soc un exalumne de la promoció 2018-2019, em dic Ramon Aran, i en Rossent em va demanar que mirés de dinamitzar una taula rodona de la vessant de l'itinerari de Teoria i Història de les Arts Escèniques. En la presentació que faré dels 4 exalumnes no revelaré quina va ser la seva tesina o treball de recerca de final de màster, perquè espero que ells mateixos en aquest primer torn de la taula ens expliquin quin impacte els va generar el fet de cursar el MUET en la seva trajectòria vital i professional, i segurament l'àrea de recerca prioritària que es va fer en el MUET és una cosa rellevant. En primer lloc, tenim Fanny Ferran, que és diplomada en Biblioteconomia i llicenciada en Documentació i Història de l'Art per la UB i la UOC. El 2010 cursa el Màster Oficial Interuniversitari en Estudis Teatrals al Mollet, que és l'antiga nomenclatura d'aquests estudis. El mateix any, amb Ramon Pros, munten una companyia pròpia de teatre de nom Peixos Peixeres, amb la finalitat de representar els textos que ells mateixos creen. Des d'aleshores han escrit i representat un parell d'obres per a públic adult, 3 obres familiars i diverses microescenes. Actualment compagina la feina com a bibliotecària a la Universitat Pompeu Fabra amb la codirecció de la companyia de teatre. Per si us interessa, els podeu seguir dijous vinent al Centre Cívic Vila Florida, Sant Gervasi, on representen l'obra La Final, i l'endemà al Centre Cívic L'Elèctric, de Vallvidrera, amb un conjunt de microescenes.
Perdoneu-me que tinc una mica de fonia. Vols un relleu, Ramon? En la lectura? No, segur. No pateixis. Amb un perfil menys abocat a la creació, però més encarat a la carrera acadèmica, tenim Maria Moreno, llicenciada en Teoria de la Literatura i Literatura Comparada, el 2010 per la Universitat de Barcelona. Va cursar el Mollet el 2011 i es va doctorar en Llengua i Literatura Catalanes i Estudis Teatrals el 2016 a la Universitat Autònoma amb la tesi El tractament del grotesc a primera història d'Ester. Actualment imparteix classes de literatura dramàtica a l'Escola Universitària ERAM, adscrita a la Universitat de Girona i també treballa com a professora associada a la Universitat de Barcelona i a la Universitat Autònoma. Ramon, que fas patir. També em faig patir. Ja ho veig, ja. No, quan te queda així la gola. Aquí ens passen uns carmelets. Si vols, doncs autopresentem. Que jo em sé la meva història. De moment... Intentem ser protocollaris. D'acord. De moment. No he dit res. Sense mascareta. Sí, exacte. Bé, només un moment, doncs. Doncs, com deia, és professora a l'Escola Universitària Aran, adscrita a la Universitat de Girona. També treballa de professora associada a la UB i l'Autònoma i a sobre ha trobat un forat per ser aquí, cosa que li agraïm. Les seves línies de recerca se centren en el teatre de Salvador Espriu, Manuel de Pedrolo i Josep Maria Benet i Gómez. En tercer lloc tenim la Núria Ramis, Massacs, de la promoció 2017-2018, si no m'erro, 2016, 2017-2018, Ho vaig allargar bastant. Uns estudis que cursa després de graduar-se en Humanitats a la Pompeu Fabra, amb l'especialització d'estudis literaris. Disposa d'una ja llarga experiència en la gestió cultural. Durant la seva etapa d'estudiant del màster, va començar a col·laborar com a ajudant de direcció i com a dramaturgista en diverses produccions escèniques. Actualment és assistent de direcció artística del Teatre Lliure i segueix col·laborant en produccions teatrals com ara M. Farlek, que codirigeix i que s'estrenarà a la Gleba el proper 27 d'octubre. I en darrer terme, Martí Romaní, Piques, descendent de l'ínclit totterreny Jaume Piques. Quina vergonya. És graduat en Humanitats, també per la Pompeu, i va fer el MOET entre el 2016 i el 2017. Actualment és professor de secundària, feina que complementa amb la investigació teatral. La seva línia de recerca principal és el teatre contemporani català, especialment el textual. Ha escrit per l'Enciclopèdia de les Arts Escèniques Catalanes del PRAIC, de l'Institut del Teatre. Ha cocomissariat una exposició sobre Benet i Jornet i ara mateix també forma part de l'equip que està elaborant el tercer volum del debat teatral a Catalunya, que editarà l'Institut del Teatre. A tots quatre i als assistents, moltes gràcies per ser aquí. La taula girarà sobre diverses qüestions. La primera ja l'he apuntada, que té més a veure amb l'impacte personal d'aquests estudis en els que avui participen d'aquesta taula. En segon lloc, plantejarem una mica de debat sobre l'estructura del pla docent i sobre les metodologies que s'hi apliquen. I finalment els vaig demanar que pensessin en temes de recerca, inèdits, que ells creguessin prou interessants perquè fossin investigats per als alumnes actuals del MOET. Seran més o menys tots breus, d'uns 5 minuts. I comencem i acabo, per sort. Us faig una pregunta directa i qui vulgui començar, doncs, que ho enceti. Com us va afectar o condicionar el màster en la deriva posterior de les vostres vides, de les vostres trajectòries? Qui vulgui llançar la primera pedra, endavant. Bé, jo, la veritat, la meva idea, jo quan vaig fer el màster, era dedicar-me després a fer un doctorat. Això va ser el que jo tenia en ment. Però després van passar coses entremig, no? També a la feina vaig tenir un canvi de torn, que em suposava més dedicació a la feina, i després també amb la companyia de teatre ens van començar a sortir més bolos i al final vaig tenir que aparcar aquesta idea del doctorat, no? Però la idea, quan vaig fer el màster, era aquesta. Ara, doncs, actualment no he pogut fer més recerca i sí que m'agradaria fer-ne. El que passa és que, clar, he de tenir temps i el temps no sempre es troba. Potser sí que ells han tingut més impacte, no, el màster en la seva trajectòria. Perquè tu, Fanny, vas fer una recerca de TFM sobre Strindberg. Jo vaig fer la recepció teatral de Strindberg a Barcelona entre l'any 1903 i 1936.
és un tema molt xulo i m'ho vaig passar molt bé, la veritat. A més, vaig descobrir coses que encara no estaven investigades. Vull dir, hi havia una data allò d'una representació, em deien que estava documentada, no més antiga, del 1925. Quan vaig començar a investigar l'any 25 em sortia el 1905, que deien, ui, això no, s'havia representat abans, el 1905, oi? No? I em va suposar començar des de l'1 de gener, perquè l'única pista que tenia era l'any 1905. I des de l'1 de gener regirant diaris, a veure si s'havia representat realment el 1905 una obra de Strindberg, i sí. El 18 d'octubre, encara me'n recordo, després de 10 anys, la data, perquè anava cada dia allà a l'arxiu a mirar els diaris, i el 18 d'octubre hi havia la representació de l'any 1905 de Strindberg al Teatre Apol·lo. I aquell dia que ho vaig trobar va ser com, uau, us podeu imaginar, no? Després de mesos anant mirant diaris, doncs va ser molt xulo. O sigui que aquí m'ho vaig passar molt bé amb el màster, m'hagués agradat continuar, però és el que us dic, que al final també has de triar i em vaig quedar aquí. Clar, perquè el mateix any que tu acabes el màster, diguéssim que crees la companyia amb en Ramon Pros. Jo no sé si era alumne del màster. No, ell va estudiar com a actor a l'Institut del Teatre, és actor, i nosaltres vam provar, anàvem escrivint coses i va haver una obra que vam guanyar un premi petit, però vam dir, doncs, per què no la muntem, aquesta obra, ja que hem guanyat un premi. Va ser una mica, mentre feia al final el treball de fi de màster, va ser això de la companyia de teatre. I, clar, va haver un moment que vaig haver de triar, dic, o tiro per la companyia de teatre o per la investigació, i em va costar, perquè m'agraden les dues coses. M'agraden les dues coses, i vaig haver al triar vaig triar la companyia de teatre. I tu creus? Perquè segurament ets la persona que s'ha dedicat més clarament a la creació, a la pràctica teatral. També la Núria Ramis, però jo suposo que la part acadèmica encara és molt recent i potser té recorregut. Fins a quin punt els ponts es poden, si és que realment es poden traçar, si creus que hi ha hagut ponts entre la teva part més acadèmica i que es va concretar en aquesta investigació, en aquesta recerca sobre Strindberg, fins a quin punt es pot, a tu t'ha enriquit, si és que t'ha enriquit, d'alguna manera, de cara també a la creació? Més que res, que quan vaig fer el treball de fi de màster de Strindberg m'ho vaig llegir tot. Crec que gairebé totes les obres de Strindberg, tot el que havia escrit Strindberg. I això sí que a l'hora d'escriure, amb alguna obra m'ha influenciat la manera d'escriure de Strindberg. Realment nosaltres vam escriure una obra que es diu Absència, amb aquesta sí que vam guanyar un premi, és potser la que ens va sortir millor, i hi ha bastant de Strindberg allà, perquè feia poc que havia fet el treball de fi de màster i potser anava tan influenciada de Strindberg que vaig llegir tanta cosa de Strindberg que em vaig passar després molts anys sense llegir res de Strindberg perquè estava com ja saturada. Però sí que em va influenciar després amb aquesta obra, això sí que es veu claríssim. Maria, si vols. Sí, doncs per mi el màster és com va començar tot, on va començar l'inici de les meves investigacions, de tenir aquest interès. Jo, clar, quan vaig acabar la carrera, que havia fet teoria literària, és una carrera que és molt bonica de fer, però té el problema que tot és molt teòric. I llavors pensava, què faig? Continuo un màster de teoria literària, faig estudis de literatura catalana o faig teatre, que em semblava serà una mica més arriscat. No sempre hi ha la sensació després de què treballaràs si t'hi dediques. A més, clar, jo sóc incapaç de posar-me dalt d'un escenari, ni d'escriure, ni de res. M'agrada molt, però per investigar-ho, no? És a dir, des de la distància. I llavors pensava, llavors em vaig decidir a fer això i realment jo m'ho vaig passar molt bé a les classes teòriques. Per exemple, aquí que tenim el Miquel Maria Gibert, clar, jo estava acostumada, tot teoria, havia fet també assignatures de filologia que eren, diguéssim, anàlisi de text, però clar, aquí el que ens va ensenyar el Miquel és a descobrir com funcionava l'engranatge d'una obra. I això, és una cosa que per mi em va semblar com meravellosa, perquè era aquesta aplicació de la teoria a la pràctica que va ser realment fabulosa. Després també, clar, aquí vaig conèixer que després seria, amb el Miquel Maria Gibert, el meu director de tesi, que és l'Enric Gallén, perdó, que quan acabes coneixent algú costa. Molta familiaritat, sí. I clar, aquí me'n recordo que ens feia me'n recordo perfectament que estaven posant en el moment, estaven fent el llibre La gata de zinc i vam estar mirant com havia recollit la premsa aquesta obra que tots havíem anat a veure. Llavors, clar, va tenir la cosa que era recepció, però no com van rebre no sé qui, l'any no sé quantos, que també, sinó que estava passant en el moment, nosaltres havíem vist l'obra, podíem veure que havia dit la premsa, podíem entendre Williams, me'n recordo que fèiem un debat i mira que crec que acabàvem les classes, si no recordo malament,
a 2:15 del vespre, que t'havien d'agradar, però és que realment era una cosa que... No, i a mi em van agradar tant que jo el treball de fi de màster, jo de recepció ho vaig fer per les classes que feia l'Enric Gallent, perquè també ho trobava tan interessant, perquè no m'havia plantejat jo encara... Era d'aquelles que fins a l'últim moment no sabia de què fer el treball, que tothom ja, els companys ja tenien definit i jo pensava, ai, de què el faré, no? I amb les classes de la veritat vaig dir, no, ho he de fer de recepció, perquè ho trobava molt interessant. Clar, és que és com el moment, per mi el TFM és la cosa més important perquè coneixes la persona que et guiarà, comences a treballar amb aquesta persona, és dur també perquè evidentment comences i fas moltes coses malament, no sé vosaltres, i llavors no hi estàs, és a dir... Sí, Bueno, sí, no? sí, ho fas malament, sí. I llavors, clar, és com complicat i la persona ha de tenir paciència amb tu i tu et frustres, etc. Però després val la pena quan veus el resultat. La veritat és que aquest procés d'investigació per mi va ser molt important. Doncs la meva trajectòria és força paral·lela. Jo vinc d'Humanitats, jo sí que vinc de la part teatral de pujar a l'escenari. Em vaig formar com a actor durant uns 2 anys, encara que després no m'hi he dedicat, però sempre he fet teatre. Vaig dir, formo durant 2 anys com a actor, meto a l'ECOC, i vaig dir, molt bé, fins aquí, ja està, m'ho he passat molt bé, no seré actor, però la formació la tinc. I llavors em quedava el coquet, jo a Humanitats havia fet el meu TCG sobre l'obra de Jordi Casanovas, per tant, teatre català contemporani. El Miquel va ser el meu director del treball i vaig descobrir aquest màster al Moet, recordo una companya me'l va recomanar, i vaig dir, doncs anem a provar perquè m'interessa. Jo no sabia que volia investigar teatre i per tant el màster realment és la porta d'entrada a la investigació teatral i adonar-me de vull fer investigació teatral. No només d'adonar-me'n, sinó també és la porta a través de l'Enric Gallent, que és un nom que sortirà recurrentment, el pare, una mica, és m'obre les portes de les primeres feines d'investigació. A les classes de teoria a la Pompeu érem 3 i els diàlegs eren tan fluïts que un dia em va dir, escolta, necessito que m'ajudis amb això. I aquí empieza todo, ¿no? Que diria el Piqué. Con él empezó todo. I a partir d'aquí, per tant, el màster això, em dona les eines, m'obre les portes a investigar, no em dona de menjar, he hagut de fer el màster de professorat, però sí que sempre he mantingut un contacte amb companys del màster. De fet, durant un temps vam decidir fer classes però fora de les classes. Pactàvem que llegíem un text i quedàvem per comentar-lo. És a dir, seguíem fent classe amb l'Enric. És a dir, aquest mes ens llegim, no sé, la Malquerida de Benavente. Sí? Potser no el millor text que vam llegir, però quedàvem i comentàvem, no? Seguíem fent classe per aquesta cosa de gaudir interpretant un text, no? Per tant, sí, el màster és aquesta... em va obrir la porta a la investigació i a poder estar fent ara el debat i a poder fer l'exposició i petits encàrrecs del PRAEC, etc. Sí, per mi no ho sé, crec que va ser la porta d'entrada del Moet a vessants molt diferents. Per una banda hi havia tota la vessant acadèmica que crec que va fer que fos còmode entrar-hi perquè venia també d'Humanitats, com el Martí, i fer un màster a l'Autònoma basat en que sortia una mica d'una facultat de lletres, era una manera còmoda d'anar cap al teatre. Jo sempre n'havia fet, havia tingut també companyies o havia fet classes d'interpretació, però a través de l'acadèmia, diguéssim, o de la universitat era una manera còmoda d'apropar-se al teatre d'una altra manera i crec que va ser més... La investigació va ser més el mitjà per poder assentar-me potser en tot el que és la gestió cultural i també la creació d'una altra manera, no? D'una manera potser més confiada. És a dir, jo potser amb els estudis universitaris és un lloc on m'he sentit sempre còmode, no? I el Moet va ser una manera de dir, bé, entro aquí per aquesta via universitària, però em va servir, doncs, tot i fer el teòric, jo vaig fer pràctiques, diguéssim, em vaig posar a fer pràctiques en processos creatius. A la vegada que vaig començar el màster vaig entrar també als Malnascuts, a la Sala B, que és un laboratori de creació jove, que segurament coneixeu. Hi ha altres
i en altres vaig anar entrant, vaig aprofitar aquell espai de temps que també laboralment em vaig donar per estudiar d'alguna manera. Va haver uns mesos en què vaig poder dedicar-me més a això i vaig aprofitar també per entrar en processos creatius i guanyar una confiança en això. I no sé, crec que, clar, jo després no m'ha portat a investigar realment. És a dir, la investigació potser va ser més una via per veure la resta de coses d'una altra manera que no un fi. La meva investigació va tractar sobre la crítica teatral periodística en els últims 20 anys. Primer vaig fer una anàlisi dels últims 10, però ho vaig acabar ampliant com a segle XXI. I al final me n'adono que potser això anava una mica dirigit a un interès global del que representa el teatre en un sistema cultural, de la salut del teatre, també de les funcions de les institucions teatrals de la nostra ciutat, etc. Vull dir que se m'acaba, en el cap se m'acaba fent com que té una lògica amb la feina que vaig fent ara, més d'assistent de direcció artística en una institució pública. No sé, suposo que va anar una mica per aquí, però diguéssim que no em va fer quedar en la investigació, sinó que potser la investigació i la universitat van ser un terreny còmode per poder reflexionar sobre la resta de coses, sobre la creació, sobre la gestió. Sí. Bueno, està molt bé que un gestor sàpiga com funciona la crítica teatral contemporània. Deu ser l'únic cas de gestor que ha estudiat acadèmicament la crítica teatral contemporània. Molt bé. Moltes gràcies. Obrim un segon torn més enfocat en l'estructura del pla docent, en les assignatures, per tant. No sé si heu pogut fer aquesta comparació entre més o menys les assignatures que vosaltres vau poder cursar en la promoció que vau cursar al màster, amb potser el pla docent dels últims anys, l'últim parell d'anys. En qualsevol cas, m'interessaria demanar-vos quins aspectes o assignatures creieu que podrien modificar-se en aquesta reforma de la qual parlàvem fa uns instants. Quins altres aspectes o assignatures penseu que estaria bé que romanguessin, diguéssim, sense tocar? Què és el que funciona, si és que teniu una idea clara d'una cosa que funciona al 100%, i per tant, si creieu, jo vaig deixant idees, que el nou currículum hauria d'incorporar alguna matèria nova per adaptar-se al context d'avui, de la societat d'avui. Si veuríeu vosaltres que heu fet l'itinerari de teoria i història de les arts escèniques, per tant la part potser més historiogràfica, si veuríeu adequat que potser els dos itineraris es fusionessin en un de sol, o d'altra banda si creieu que seria més saludable mantenir l'estructura actual binària. I penso que en aquest mateix bloc podríem aprofitar ja la brilantesa per reflexionar sobre la multiplicitat de metodologies que conviuen al màster com fet natural, tenint en compte la diversitat d'institucions que el sustenten. Si voleu, comencem com abans, o si algú té un especial interès en començar... Bueno, ataco. Ataco primer, perquè abans en parlàvem amb el Rossent i m'he quedat una mica preocupat. Sí, és veritat. En relació amb què hauria de romandre, com a mínim, per mi serien les dues vies. Aquí és fàcil perquè som 4 que vam fer la mateixa via, però penso que... A veure, jo em dedico a la secundària, soc professor i sé que és molt xungo això de ser professor i de pensar estudis, de programar, etc. Però com a opinió personal penso que un màster són uns estudis d'especialització, i a més aquest ha de ser d'especialització en la investigació teatral, ho dic perquè a vegades hi entra gent que no sap ben bé què és el màster d'estudis teatrals, màster d'especialització, i justament tenir dues vies permet aquesta especialització. Fusionar-les, des del meu punt de vista, implicaria perdre aquesta especialització, caure en certa dispersió, en certa multiplicitat, que el pla com a mínim que vaig fer jo encara tenia, i per mi seria un risc de desvirtuar-lo. Per tant, des del meu punt de vista, en primer lloc, que hi hagi dues vies que em semblen complementàries, però a vegades prou diferents com perquè hi hagi assignatures diferents. Jo no seria capaç de posar-me ara mateix a investigar com funciona un procés creatiu. Jo em sento més còmode amb el text, amb la recepció, amb articles de premsa.
I per tant penso, ostres, jo no puc trepitjar aquest terreny, no? Crec que cal algú altre que hagi treballat més com treballa amb els actors, com treballa amb els directors en el procés creatiu i crec que és vàlid, no? Ells han treballat més escena, han treballat dramatúrgia en el literari del màster i penso que seria interessant, com a mínim, mantenir-ho. No sé què en penseu, companya. Sí, no, aquí estic absolutament d'acord. A mi també m'ha sabut greu quan m'han dit que havies aparegut la part teòrica perquè, clar, hi ha un conjunt de persones que no són dramaturgues, que no et posaries en escena, però t'agrada molt el teatre i t'agrada molt estudiar-ho i, clar, haver de fer unes assignatures en què un no se sent còmode és una mica difícil. I, a més del que ha dit el Martí, també hi ha el fet que, no dic que sigui el cas de l'Autònoma ni tampoc de la Pompeu, però la Universitat de Barcelona diria que el teatre està una mica arraconat, diguéssim, amb alguns estudis universitaris, no? Sembla que només existeixi la poesia i la narrativa. Llavors, clar, poder anar a un lloc on realment es pugui estudiar de forma especialitzada el teatre i poder investigar, crec que és molt important que es mantingui. Sí, jo també estic d'acord. Sí que és veritat que en casos com el meu, jo veia els dos itineraris i no sabia quin triar perquè m'agradaven els dos. O sigui, era com potser el fet de poder escollir alguna assignatura de l'altre podria ser no eliminar, no? Que si algú vol fer, doncs ho acabem fent nosaltres, ho acabem fent nosaltres, o fa l'altre, no? Però que potser pots agafar alguna optativa, no? Perquè, clar, jo en el meu cas sí que m'agradaven els dos i vaig tenir allò que dius, quin trio. Al final em va tirar més la part també més de recerca, d'investigació, però la veritat és que els dos m'atreien. Potser sí que obrir la possibilitat que pots fer alguna optativa, no? Aquests laboratoris de dramatúrgia, ho trobava fantàstic, jo això també, quan estava fent l'altre, no? I dius, la possibilitat de poder fer alguna assignatura sí que em sembla bé. Ara, eliminar-lo, ostres, estic d'acord amb el que dieu. Sí. Jo, independentment del tema dels dos itineraris, que deies, no? Com què trauríem o què deixaríem, crec que el MUET té una mica com un etern problema que no depèn d'ell mateix, sinó que és el que tu deies, no? Que la gran majoria, jo diria que totes les carreres, almenys de l'àmbit d'humanitats, diguéssim, fan molt poc cas al teatre, sí, n'hi ha poquíssim, i a part no hi ha un grau, és a dir, és un màster d'especialització d'una matèria que no té grau, o sigui, que no té base... Sí, no, si tu vols estudiar teatre, teoria, jo vaig haver de fer història de l'art i a la UB perquè tenien un departament també d'arts escèniques, però és l'únic, i eren unes assignatures, vull dir, no era tot un grau de teatre. Sí, és l'únic que vaig trobar de dir, mira... Llavors, en aquest sentit, és un màster a vegades una mica impossible, per dir-ho d'alguna manera, no? Que està molt aconseguit en molts aspectes, però vull dir, sempre té aquest punt de que tothom, crec que tots, o a mi em va passar, de projectar-hi unes idees i un desig de voler aprendre de cop tota la història del teatre i de llegir tota la teoria i clar, és un màster d'un any en principi, és a dir, són 2 semestres i a més tens molta feina en fer la teva pròpia investigació. Bueno, no sé, crec que és un tema interessant sobre el qual pensar, que és el que amb un màster d'un any que ofereix aquesta especialització sobre un fet que no té previ estudi per la majoria d'estudiants i que, a més, tots aquests estudiants acostumem a venir de llocs força diferents. És a dir, estudis literaris d'humanitats, però després tens gent que ve de formar-se en moviment o en dansa o en teatre. Sí, això ho fa molt ric. Això ho fa molt ric. També després fa que hi hagi d'haver assignatures una mica més àmplies, no? D'amplitud. I lligant amb el que dius tu, que és interessant, és veritat. És a dir, a la nostra part teòrica hi ha l'assignatura d'història, que realment fas un recorregut per tot el teatre, no? Des dels orígens fins al teatre més contemporani. A quina carrera pots fer això? Dedicar específicament una evolució des de les festes dionisíaques fins a Artaud. És això, és el que et deia d'història de l'art, que sí que hi ha hi ha teoria del teatre, penso que hi ha història del teatre 1, història del teatre 2 i alguna assignatura optativa que ho pots fer, però és l'únic, perquè jo tenia molt clar que volia estudiar teatre i l'únic que vaig trobar va ser història de l'art amb aquesta especialitat, però... Això és el llegat del Ricard Salvat. Sí, no? Més enllà d'aquesta duplicitat d'itineraris que
aquest any per raons, diguéssim, podríem dir-ne fins i tot contingents, doncs no s'han pogut oferir. Imagineu-vos ara que el doble itinerari segueix vigent. Què modificaríeu de la part, diguéssim, de continguts? És a dir, introduiríeu alguna proposta nova, alguna assignatura la modificaríeu perquè penseu que potser no acabava d'adequar-se del tot a les vostres expectatives? És a dir, si algú s'hi atreveix, tampoc us vull obligar, no? A entrar com al fang, és a dir, en matèria concreta. Bueno, jo entro amb el fang però tinc el problema que no me'n recordo, ja sé que hauria hagut de mirar, exactament del nom de les assignatures, no? Però, per exemple, recordo que a l'Autònoma, a l'assignatura aquesta que vam fer, això ho ha dit el Martí, estava molt bé perquè veies aquest recorregut. Clar, per exemple, a l'institut, i ara no ho dic perquè sigui aquí, a part de les classes que feia en Carles Batlle i que teníem tota aquesta dramatúrgia contemporània, que n'hi havia d'altres, per exemple, que a mi em semblava l'enfocament que jo no acabava de veure, si parlàvem de zombis i estàvem 6 sessions parlant de zombis, no acabava de veure-hi com una finalitat. És a dir, en alguns moments a mi em va semblar que a l'institut algunes assignatures no estaven com prou ben definides a nivell conceptual, és a dir, no acabava d'entendre perquè estaven fent una cosa tan específica en el moment, no? Llavors, també hi ha una cosa bona, que és que en l'assignatura, per exemple, a l'Autònoma, he vist que això ha canviat perquè, clar, ja fa anys que jo ho vaig fer, fa més d'11 anys. A l'Autònoma jo vaig tenir molts professors, diguéssim, amb aquesta que era de Grècia fins als nostres dies, bueno, fins al segle XX, i aleshores això té la cosa bona que tens especialistes en cada matèria, no? Per exemple, la Comèdia de l'Arte que ens va fer el Rossell, és a dir, recordes, són aproximacions diferents, però sí que hi havia aquesta línia i crec que en algunes assignatures caldria buscar més aquesta línia des del meu punt de vista. Crec. És la sensació que jo vaig tenir. Per mi, jo no em posaré tant en el fang, però sí que penso que el que cal preservar, o el que per mi té el Moet de molt bo, és aquesta varietat, de fet. Si tu parlaves de la diferència entre certes assignatures de l'Institut i de l'Autònoma i de la Pompeu, en el meu cas, no sé si era així també, però a mi el que em fascinava d'això és que eren maneres de veure-ho molt diferents, i segons com generava una sensació de caos, de dir, bueno, en aquesta assignatura he de fer aquest treball, però resulta que si el faig per un blog d'un professor de l'institut puc fer una cosa completament diferent de la que faria si ho faig per un professor del blog que toca a l'Autònoma, però a la vegada et fa un eixamplament de mirada, també en referència al que deia el Martí, de la varietat d'orígens que hi ha en el Moet, de gent que ve de fer projectes o formacions molt diferents. Crec que una cosa que potser el Moet hauria d'intentar, tot i els canvis que faci, no perdre, és aquesta idea de poder eixamplar la mirada sobre com investigar en les arts escèniques. Parlem de teoria o parlem de processos creatius, que crec que al final d'alguna manera pots trobar molts grisos entre una cosa i l'altra, i cadascú decidirà per on s'hi posa, si s'hi posa des d'una etiqueta o des de l'altra, però sí que és interessant que sobretot tenint aquest espai de temps que jo insisteixo que em sembla molt curt i sempre em sembla com utòpic intentar buscar la perfecció en un curs acadèmic sol, aprofitar aquest temps, si més no, per incentivar aquesta mirada i aquesta gran ventall de maneres d'estudiar el teatre que hi ha. Perquè realment és que crec que també, més enllà de que els graus o de les formacions acadèmiques més bàsiques que hi ha ignoren el teatre absolutament, crec que també estem en un país on la investigació de teatre, o desmentiu-me si esteu vosaltres més ficats en aquest tema, però està... És a dir, és difícil de trobar on anar a investigar en teatre, no? Quan un fa un doctorat en teatre no hi ha unes facultats específiques d'això, no? La literatura... El doctorat aquí és de filologia catalana, estudis catalans i estudis teatrals. Per tant, hi ha un punt que el Moet pot tenir es pot significar, diguéssim, en plantejar maneres d'estudiar el teatre i de fixar-les o d'empoderar-les d'alguna manera, no? Perquè realment hi ha molt per fer
Sí. No? O sigui, Però tot és possible. Jo, en aquest sentit, que el fet que hi hagi orígens tan diferents en l'alumnat sempre vol dir que hi ha expectatives molt diferents i que s'hi poden buscar coses molt diferents i, per tant, que evidentment el màster no serà mai de l'agrat 100% de tothom, no? I insisteixo en aquesta idea que dius ostres, la màgia, no? La gràcia és aquesta varietat. I em vaig quedar a vegades una mica que la varietat es traduïa en dispersió, no? Sí. És a dir, que recordo una assignatura com troncal, que és justament de metodologies d'investigació, es diu una cosa així. Hi havia una mica de molt professorat, molt anar d'aquí, anar d'allà, allò, 2 dies d'òpera, i dius, ostres, espera, què estem fent, no? Al final, com he d'investigar? I ara vaig a l'institut i em parlen d'una altra cosa, i ara vaig a l'autònoma, i al final el caos no acabava d'ajudar a dir és un màster d'especialització en investigació, però al final hi ha tantes coses obertes que no m'estic especialitzant, que estic tastant. Llavors, aquesta dualitat entre hi ha moltes maneres de veure, hi ha molts itineraris per escollir i a la vegada vull especialitzar-me, cadascú amb la seva cosa, evidentment, és difícil de conjuminar. Per tant, per mi, el màster hauria d'intentar conjuminar aquestes dues coses oferint el màxim ventall. Per exemple, ara se m'acut aspectes que no són massa del meu interès, però que trobo que faltaven, més una mirada en el circ, fins i tot, una mirada en el teatre d'objectes, o dedicar més espai al teatre líric o al teatre musical, potser tenint un ventall més ampli d'assignatures. I que a més, vull dir que segur que es poden oferir perquè ja hi ha gent experta, però a vegades sí que trobava que hi havia com que saltaves massa d'un lloc a l'altre i et perdies, i potser en un nou itinerari caldria... Clar, jo crec que, entenc aquesta sensació de dispersió. També penso, ostres, si ara ja afegeixes circ, teatre d'objectes, no? No sé com optativa. Tornem a aquesta idea de tens un semestre de metodologies d'investigació, que diguéssim que és la gran assignatura d'això, popurri de... Que t'ha de formar com a investigador. Que a la vegada és interessant. Jo crec que la varietat, diguéssim, la diversitat, no treu la coordinació. És a dir, crec que es notava molt quan hi havia blocs que estaven més coordinats o hi havia una intenció del docent de coordinar-se o d'escoltar la resta de blocs de l'assignatura i quan no. Jo crec que aquí sí que... I també amb un tema institucional, inclús potser entesa entre institut i universitat. Caldria una taula de diàleg de moda entre institucions, posar sobre la taula, pactar l'ordre del dia i dir, escolta, Pompeu, autònoma, per no trepitjar-nos, no... I que no vol dir uniformitzar, però potser s'organitza d'una altra manera o es prioritza una altra cosa. És a dir, els 2 dies d'òpera, que els has citat, i jo recordo també absolutament de fer 2 dies d'òpera, crec que van fer. Sí, i clar, eren estranyíssims, perquè eren 2 dies, clar, i deies, ostres, això deu ser molt interessant, però fins a quin punt fer aquests 2 dies m'enriqueix d'alguna manera... Perquè no faig una optativa d'òpera si vull investigar allò. Exacte, si tinc algú més dies que en sap d'una cosa, doncs fem aquella cosa i després, si a mi me n'interessa una altra, ja aplicaré aquest mètode o aquesta visió a una altra cosa, no sé. Permeteu-me que sigui punyetero. Sí. Però els recordeu aquests 2 dies d'òpera? Perquè altres dies d'altres matèries potser no recordo. Jo recordo que eren més dies. I també eren 4. Nosaltres sí vam fer més dies, perquè és un tema que a mi m'agrada molt i sempre recordo que eren... Em sap greu, recordo les òperes que vam fer. He pogut recordar uns altres, Sí. No, però jo també recordava. Sí, més dies. També recordo la dansa del ventre i la motion. Vull dir que cadascú té les seves batalles. Jo els zombis no els recordo. A veure, és que aquí va haver el canvi. Sí, nosaltres... Vosaltres, la majoria, diguéssim, o diria que tots, no veniu d'una carrera específica de filologia, sinó que veniu d'estudis literaris, però que no és una filologia específica d'una literatura d'una tradició concreta. I llavors, d'alguna manera, aquesta visió més generalista també és la que heu trobat al MUET, és a dir, història de les arts escèniques, història de la representació, en el cas de l'itinerari, diguéssim, d'historiografia, de teoria i història de les arts escèniques, i molts us heu acabat dedicant al teatre català.
és a dir, a la pròpia tradició, no? Casanovas, Espriu, la crítica d'avui aquí, Strindberg. Strindberg hi vaig fer... Strindberg a Strindberg a Catalunya. I us volia plantejar, i potser, evidentment, això ho pregunta algú que ha estudiat filologia catalana i que, per tant, potser és una cosa que se m'acut a mi, però que potser no és un interès compartit. Ja d'entrada. Trobeu a faltar alguna assignatura que sigui més d'especialització concreta sobre una literatura concreta? Dic catalana, perquè evidentment som a Catalunya, no? I és el més natural del món que cada país ofereixi una recerca acadèmica sobre la literatura pròpia, però quan dic catalana podria dir la literatura espanyola, és a dir, com deies tu, després veu seguir llegint La Malquerida de Jacinto Benavente, que és un nom importantíssim per entendre la configuració de l'entorn escènic i com hem arribat avui en dia. Jo deixo anar la pregunta. Potser... Jo sí. És a dir, i més veient el panorama actual de com es tracta el repertori teatral català clàssic o el repertori teatral textual, més que mai. Vull dir, és que si no ho fan les grans institucions de teatre, doncs que al final ha de fer el màster, de cuidar i especificar si dona accés al doctorat d'estudis de grau, no sé com es diu el doctorat, de filologia catalana, doctor en filologia catalana, no? Llengua i literatura catalanes i estudis teatrals. Doncs coi, no? Hi ha gent que és doctora, que ve de Llatinoamèrica, que no parla un borrall de català i que acaben sent doctors en llengua i literatura catalana i estudis teatrals, no? O gent de sintaxi que acaba sent doctora en estudis teatrals, això també. I viceversa, no? Doncs justament com a màster de 3 universitats, 2 universitats catalanes i l'Institut del Teatre, hi hauria d'haver una formació troncal sobre la pròpia tradició. Crec que seria normal en qualsevol altre país. No conec, no he posat a comparar plans docents, però m'imagino que si fas un màster semblant a Londres, crec que del senyor Shakespeare en parlaran una mica. I crec que si ho fas igual a París, del senyor Molière també en parlaran una mica, no? Jo no recordo que ens parlessin de Guimarà, per exemple, no? I em sembla un dèficit important, i més, vull dir, com que és una mica el meu negociat, i també el teu, diria, veient que en les programacions dels teatres cada vegada es va relegant més, no? Aquests que escriuen teatre en català ja no interessen tant, doncs crec que des del màster com a mínim caldria sustentar-ho per mi. Jo sí, crec. Sí, d'acord. És que si no ho fem nosaltres, vull dir, des d'aquí no ho faran en un altre lloc, vull dir, sí, totalment d'acord. I fins i tot no només la tradició, sinó ara a la Beckett hi ha uns autors molt interessants, no? Tenim el Llàtzer Garcia, tenim el Pau Miró, tenim el Josep Maria Miró, la Lluïsa Coniller. És a dir, també una cosa que pot dinamitzar, diguéssim, és fer un seminari sobre dramatúrgia catalana contemporània, ara i aquí, no? O si podem començar amb Benet i Jornet. Vull dir... El que passa és que a vegades potser ens quedem només amb els d'ara i anem cremant, no? Sí, autors, textos per descobrir que no s'han valorat, potser. Potser estaria bé fer una mirada també al passat i veure que sempre agafem els mateixos al final i potser també hi ha altres coses interessants. Insisteixo, no és l'única missió del màster. El màster té altres missions, no? Vull dir que potser això ho haurien de fer dels ens públics teatrals que tenen aquesta missió, però si ells no ho fan o qui ho tira endavant no té gaire interès per fer-ho, doncs potser el màster hi ha de fer la seva empanteta, no?, en aquest sentit. Sí, no només en la vessant literària, sinó també treballant en quina és la tradició de teatre que hi ha aquí, o què és el que trobem, o què és el que no trobem. Correcte, jo m'estic centrant en el text. Jo recordo una classe interessantíssima del Miquel, on ens va parlar de quan era petit i un oncle seu el portava a la boxa i de com vivia el paral·lel barceloní. Bueno, o sigui, aquest tipus de coses crec que són coneixements realment... De sistema cultural, no? Exacte, que també són molt... Més enllà de la literatura, que estic d'acord amb vosaltres, que és una cosa que si no la defensem aquí no és en un altre lloc. Teatre textual i no textual, també amb això cito tots els autors del Paral·lel i totes les companyies de titelles i de gest i tot això, Sí, a mi em sembla que també que potser entrem en aquests debats de quina matèria treure i quina matèria posar, no? I, clar,
jo vaig pensar en aquesta idea de que és molt curt el màster, vull dir, em sembla molt curt, és a dir, hi ha poques hores. I penso, es faci el que es faci, no? O sigui, crec que potser la cosa està més en que sigui sòlid, sigui interessant i pugui ser aplicable, o sigui, pugui ser extrapolable a allò que a tu t'interessa, no? És a dir, si t'expliquen Guimerà, que te l'expliqui, no? Algú que ha fet una investigació de Guimerà i que tu d'allò puguis treure el que és necessari per investigar allò que a tu t'interessa o puguis treure una mirada, una perspectiva, uns valors. I crec que això en molts casos passava de l'assignatura de mètodes d'investigació. No? Jo recordo assistir a classes on veies algú que havia fet una investigació sobre un tema, no? Sobre la dansa del ventre, i d'allà en veies una manera i una perspectiva de com investigar. No? Llavors, té molt sentit segurament, no? Intentar anar cap a coses d'aquí també, perquè al final quan és de lo local anem a lo universal, no? Però no sé. I una mica enllaçant amb el que deia la Maria, amb el que parlàvem abans, i també una de les preguntes que apareixen en el formulari, penso que és interessant que el màster comenci a sortir de les seves parets, no? Tenim molta gent treballant en teatre, tenim una sala B que és molt activa en aquest sentit, i penso que el màster i que ha de sortir de l'aula per entrar en contacte amb processos de creació, amb grups de crítics, amb grups d'espectadors fins i tot, amb grups d'actors, no? És a dir, entrar en aquest més treball de camp, perquè al final l'investigador teatral fins i tot treballa, que sé, més el tema d'arxiu. Jo recordo, tinc molt bon record del dia que vam baixar al soterrani del Museu d'Arts Escèniques i vam estar remenant figurins i maquetes del senyor Fabià Puigcerver, no? I que vas tocar el material, no? Doncs jo crec que aquesta mena de coses, i crec que el màster ha de tenir més, un programa d'anar a representacions i comentar després, un programa de parlar amb els creadors d'un espectacle, com es formen, de taules d'espectadors, no ho sé. O sigui, crec que hi ha d'haver aquesta projecció en el mateix currículum de sortir, no? Que és molt guai la teoria, crec que aquí ens agrada a tots molt, però crec que és molt interessant, no? És quan veus l'aplicació, quan tots aquests mètodes que veus els poses, no? I et poses a parlar amb algú que està creant i veus, no? Allà. I crec que això, i no només en les pràctiques, com a assignatura, com a matèria constituent del màster. Clar. Jo recordo que el Miquel ens va fer un treball que vam anar tots al Nacional a veure, ara no me'n recordaré, era un O'Neill. Eugene O'Neill? Sí. Desitjo tots els Desitjo tots els era. Sí. I després vam fer un comentari a partir de l'obra que vam anar a veure amb la Laura i el Marc, també érem 3 en el literari. I res, va ser una experiència molt bona i de la que me'n recordo molt. Vull dir que també el fet de viure alguna cosa, o sigui, una experiència teatral, que al cap i a la fi és el que ens fascina a tots. Per això estem aquí. Sí, no? No només pels textos. Exacte. Doncs és una bona experiència i és veritat que, bueno, també en el fons com a MUEP, o sigui, com a màster, inclús participar o posicionar-se o interferir en la vida cultural de la ciutat d'una manera més directa potser seria molt, no sé, una proposta. Totalment. Sí, de fet, jo que he format part també d'aquesta branca, d'aquest itinerari, penso, i això potser ha sortit una mica, però potser no s'ha deixat prou clar, que més que no pas ser una cosa negativa, el fet que normalment hi ha pocs alumnes, trobo que el que fomenta precisament és un contacte molt directe amb els professors que permet que et condicioni molt el teu futur. I això penso que és bo que, a la mesura del possible, es pugui arribar a mantenir. Sí, això del contacte que ha dit ara el Ramon és molt important perquè, clar, jo venia d'una carrera en la qual hi havia uns quants alumnes i no teníem contacte amb el professor, diguéssim. El professor anava, ens feia la classe, preníem els apunts, entregàvem el treball, l'examen. Clar, aquí sí que aquest contacte t'ajuda molt a créixer i a veure tot l'aprenentatge que passa fora del que és l'aula. I això és molt important, també. Al ser pocs és com pots. Exacte. Passem, doncs, al darrer bloc, ara que més o menys heu deixat molt clara la vostra posició. És veritat que aquest any no hi ha un itinerari de teoria i història de les arts escèniques, però potser algun dels alumnes actuals té interès
fer un treball final de màster encarat, diguéssim, a l'aspecte més historiogràfic. Us vaig demanar, i aquí vaig ser una mica, diguéssim, podríem dir-ne que inadequat, que penséssiu temes que a vosaltres us resultessin interessants, que a sobre sabéssiu que han estat poc treballats o gens treballats, interessants perquè un alumne actual del màster pogués dedicar-hi, diguéssim, els seus esforços a fer una investigació. Clar, dic que és inadequat perquè poc o molt heu esbossat intel·lectualment aquest tema, potser, i que, per tant, una part de la creació del tema la veneu gratuïtament. Aquesta és la part d'inadequació, per la qual us demano disculpes, però a la vegada pensava que podria ser interessant, ja que avui s'havia de celebrar una sessió inaugural sobre TFMs, perquè els alumnes poguessin començar a encarar aquest treball de recerca, doncs que els hi poguéssiu aportar alguna idea, tant els que són aquí com els que potser ens estan mirant, com els que veuran aquesta taula, diguéssim, enregistrada. Propostes de TFMs, no? Sí, però d'entrada també volia dir una cosa, i és que potser seria, diguéssim, elegant, de cara, si algun alumne us fes cas, decidís, optés per algun dels temes que els hi heu proposat, doncs que es posés en contacte amb vosaltres també. És a dir, perquè qui sap, potser més endavant d'això em surt una publicació i que la poguéssiu treballar plegats. No és només una proposta gratuïta de temes, sinó que potser en surt una col·laboració que enriqueix, diguéssim, la recerca. Qui vulgui llançar temes? Tu que poses els apunts, Maria. D'acord. Ara faré tot menys llançar un tema. M'explico. Clar, per mi quan vaig començar, és a dir, jo l'entrevista que vaig tenir amb en Foguet sobre l'entrevista, la recordo com si el tingués aquí davant i la preocupació que jo tenia i a veure si el tema m'agradarà, no sé què. I jo ja de seguida tenia claríssim que em volia dedicar a Primera Història d'Ester, que era una obra massa complicada, i havia de començar per Antígona i que havia d'agafar un fil conductor que era el Botesc, que això ja ho tenia clar. Per què? Perquè un dia vaig veure Primera Història d'Ester, no vaig entendre res, la vaig llegir, no vaig entendre res, i no entenia res, i això ho havia de solucionar. Llavors, a mi se'm fa molt difícil dir-li a algú investiga això, investiga allò, perquè crec que hi ha d'haver una connexió, no vull ser una cursi, però potser emocional no és la paraula, però emocional i intel·lectual. Llavors, jo sí que penso, és a dir, per mi, això és una perspectiva, per mi és molt interessant fer tesis sobre una obra i explorar aquella obra. Per mi és molt interessant, no vol dir que ho hagi de ser per tothom. Llavors, jo penso que aquí tenim obres, per exemple, jo trobo faltar una tesi sobre Desig de Benet i Jornet, per dir alguna cosa, però se'm fa molt difícil dir. És veritat, hi ha molts temes que queden per acabar, però potser, clar, jo estic parlant des de la perspectiva textual, a una altra persona no li interessarà gens. Però sí que penso que hi ha obres o fer comparatives entre dues obres que pot funcionar molt bé i que hi ha molt material i sobretot penso que més que hi hagin 3, 4 o 500 llibres que parlin sobre un tema o una obra, és la perspectiva que un hi posi. Crec que aquesta és la clau. La resta jo crec que també ha de ser gust del consumidor perquè t'hi dediques molt de temps i si no t'apassiona, la cosa no funcionarà. Llavors jo crec que això és l'important. I ja està. Queda per fer la tesi sobre Strindberg a Catalunya. Sí, clar. Però aquest tema ja està agafat, veig. Sí, jo també estic d'acord amb això. Has d'agafar un tema que t'agradi, que te'l facis teu i perquè passaràs moltes hores. I tot i passar moltes hores, i al final és el que et dic, ja estava de Strindberg i això que m'agradava, però passes moltes hores. Per tant, t'ha d'agradar. Jo el que sí que puc dir que vaig fer una investigació més històrica, perquè era del 1903 al 1936, potser sóc l'única que he fet així més antic, el que em vaig donar compte, a mesura que anava llegint els diaris i això, és que faltava molt per investigar. Per exemple, de teatres. Jo vaig veure que l'any 1905 a l'Apolo s'havia estrenat la primera obra de Strindberg a Barcelona. Doncs potser com aquesta a l'Apolo n'hi ha més. I això no s'ha investigat. Els teatres, falta molt per investigar dels teatres que tenim a Catalunya. Vull dir que això seria també, potser donaria per un doctorat més que per un treball de fi de màster, però hi ha molt a investigar. El teatre principal jo crec que aquí és una mina, no? Jo quan estava fent això me s'acudien idees de doctorat perquè pensava, aquí hi ha molt a investigar.
I després tot d'actors, d'actrius, de dramaturgs de principi del segle XX, que no es coneixen. Ens quedem amb això, Margarita Xirgu, i sembla que no hi hagi ningú més. Hi havia molts, hi havia moltes companyies, i això tampoc no està investigat. I clar, al anar fent aquesta investigació, això al principi del segle XX, veia aquests noms i pensant, però qui són? Jo no sabia tampoc qui eren. I crec que aquestes companyies que hi havia en aquell moment, inclús companyies amateurs que van fer moltíssim durant també la Guerra Civil, es va mantenir el teatre per tot el que era el teatre amateur. Hi ha tanta cosa a investigar en aquest sentit, de personatges, de dramaturgs, dramaturgues, actrius, actors, queda molt. I després això que us dic dels teatres. També em va sorprendre que no hi haguessin tesis de dir, ostres, no hi ha tesis de l'Apolo, ni del Principal, ni de... O sigui que, no sé, almenys personalment és una cosa que m'atreia. Mira, jo agafant justament el que dius, que em sembla altíssimament interessant, jo ara se m'acudia fent justament aquests dies el capítol 1 del debat, Ramon, que estem encallats, i he trobat a faltar una visió social del teatre. M'explico. El teatre com a acte social. És a dir, qui anava al teatre? De quins barris? De quines classes socials? Quin paper hi tenia l'acte teatral en si, en la formació de classe? Quin paper tenia el teatre en la configuració del barri? Jo crec que tota aquesta mirada, més social, antropològica, dieu-li com vulgueu, ens falta. I ens falta en una visió més contemporània. Que crec que el debat hi entra, però fa només, clar, com és una introducció, fa només una panoràmica. Per tant, trobo que falta molt d'empreses, d'escoles d'interpretació, de grups amateurs, de grups de parròquies. És a dir, que quan parlem de teatre català parlem de 4 grans noms, hi ha un substrat riquíssim. Sí, és el que... Que en altres tradicions teatrals s'ha estudiat més i s'ha tractat més, i aquí ens manca aquesta visió social, perquè al final el que tenim a Catalunya, a part de molts bons textos i molts bons autors, és molta gent que fa teatre al seu barri, mateix, a la Casa Orlandai, és a dir, gent que a casa seva, amb els seus familiars fan teatre, i trobo que això és el que ens dona pòsit. I per tant, aquesta visió, aquesta història social del teatre català, crec que ja pot ser d'una parròquia, d'un teatre o una visió més àmplia. Crec que és un tema riquíssim, perquè és una altra manera de veure el teatre, menys textual, més des del fet teatral en si mateix. De fet, ara és un moment molt interessant, crec, per pensar en això, perquè hem estat mesos sense teatre, o un teatre molt intermitent, amb les sales tancades, o en una situació social en què el fet de la trobada es considera molt perillós. I, això hem de veure, jo crec que en això o ens hi podem adaptar, o podem decidir investigar com és que ens agrada el teatre, o com és que sí que ens volem trobar i ens volem reunir, que té això de la trobada. Vull dir que, de fet, ens trobem un punt històric, crec que especialment interessant per pensar sobre això, justament per sobre les trobades. Jo agafaria perdó, només per l'apunt, em poso bastant cursi o romàntica, com tu deies, perquè em sembla extremadament important que el tema que un tria per investigar realment el toqui o l'emocioni d'alguna manera. I aquí voldria explicar una anècdota, que és que jo a Humanitats, el treball de final de grau, l'havia fet sobre la posada en escena de Ricard Salvat de Primera història d'Ester, precisament, que de fet vaig contactar en aquell moment. I quan vaig arribar al màster, que va haver un docent del màster, no diré noms, però que a l'explicar això em va dir: ui, Ricard Salvat ja s'està investigant. Com vulguem dir, aquest tema ja està agafat. I jo aquí, que vaig arribar i m'ho perdia molt seriosament, vaig dir, ostres, he de buscar un altre tema, i vaig canviar de tema. I a vegades penso, quina tonteria. O sigui, encara que el tema estigui agafat, que és una cosa molt... És a dir, molt subjectiva i molt relativa, agafar un tema, és igual, t'hi ha de moure una estima per aquell tema i una importància. Jo amb el treball de final de grau havia gaudit molt coneixent també les filles de Ricard Salvat, en el seu arxiu, m'havia semblat un tema, com pensava ell també, m'havia semblat un tema superinteressant. I en un moment vaig fer un volantasso per una altra cosa, que al final hi vaig acabar trobant un sentit també, però crec que encara que faci la sensació que això ja s'ha dit o ja s'ha fet, perquè potser algú
li fascina Hamlet o una cosa que dius, ostres, que ja s'ha dit tot. És igual, comença per allà, perquè potser al final, dins de Hamlet, el que trobes és que hi trobes sentit perquè es va fer una representació aquí no sé quin any, o s'ha fet ara una versió que tal, i crec que el bonic de la investigació és que acabes trobant, al final de tot, crec, quan rasques molt, i a mi em va passar com el dia abans de la defensa, crec, de dir, ostres, he trobat una mica el sentit o una mica per què m'agrada el teatre, o no? O sigui, acabes trobant en tu mateix, i això és únic, i això va per intuïció, és a dir, no per nínxols de mercat, de les investigacions. Investiguem per nosaltres mateixos. Exacte, sí. Perquè si ho hem de fer per diners... És un acte d'onanisme, no? Exacte. Però, de fet, penso que la investigació sobre Ricard Salvat hauria pogut acabar tenint recorregut. És una cosa que tampoc cal entrar-hi, però jo crec que hauria pogut tenir recorregut. Això sí, amb el material, Ricard Salvat és una figura fantàstica per investigar. A propòsit del que deia la Fanny sobre històries dels teatres, sí, és que fent precisament el debat ens hem trobat, jo crec que mancats de bibliografia bàsica, perquè sí que és veritat que existeixen inventaris generals de teatres, però evidentment només dediquen una part molt breu a parlar de la història concreta d'aquell teatre concret. Teatres que potser a nivell d'impacte estètic potser no han tingut l'impacte que poden haver tingut un Romea, un Poliorama en el seu moment, en els temps d'Adolfo Marsillat, però sí que tenien un impacte molt clar a nivell sociològic. Em refereixo, per exemple, al Teatre Thalia de Paco Martínez Soria, un teatre que aconsegueix sobreviure, i no només sobreviure, sinó tenir molt d'èxit econòmic perquè la gent hi anava massa. Obres per a un públic familiar. I mentre tots els altres teatres tancaven, doncs el Teatre Thalia del Paco Martínez Soria va poder ser enderrocat i reformat i modernitzat i tot, i que no disposi, i a més és un fenomen que va acabar constituint la història moderna del paral·lel, i que no disposi avui en dia encara d'un llibre, d'un assaig que investigui l'impacte que va tenir aquest actor aragonès barceloní, perquè a vegades es focalitza molt en la condició d'aragonès de Paco Martínez Soria, quan en realitat s'havia format tota la vida a Barcelona, des de ben petit resident aquí, i que es va formar fent teatre en català en circuits amateurs, doncs sobta. El mateix sobta amb l'Apolo del senyor Colsada, perquè el senyor Colsada es mereix un llibre. Són coses que potser si ens les plantegem més per criteris purament literaris o estètics, doncs no entren, potser, és cert. Però jo penso que l'investigador escènic ha de tenir interès per això. Ha de tenir interès en la vessant social del teatre, que és en certa manera que ens ha vingut a dir Miquel Maria Gibert sobre el fracàs de les propostes teatrals de Joan Oliver, perquè no aconseguien arribar a l'espectre social al qual anaven adreçades, que era l'alta i mitjana burgesia de Barcelona, potser més interessades en les mateixes propostes però en castellà, per les circumstàncies polítiques naturals. Literàriament molt interessants pel lector actual, no? O com per l'historiador. En el seu moment el públic no li interessa i això és un fet d'estudi en si mateix. Exacte. Bé, doncs, moltes gràcies a tots quatre per les vostres aportacions, crec que han estat prou riques i útils. Si algú del públic vol afegir-se al debat, interpel·lar algun dels ponents o introduir, o fins i tot incorporar, si algú ens està seguint en streaming, no sé si els podrem... Victòria, tu que ets exalumne, vols dir alguna cosa? Victòria Spunsberg, no sé, o vosaltres, també. Hola, no, jo no vull dir res. Ja ho he sentit amb molta atenció, però no vull dir res. Vull agrair els comentaris i he arribat una mica tard perquè no em podia baixar el Teams, o sigui que m'he perdut. I tampoc sé si el que jo diria potser ja ho han dit abans, per això no... Prefereixo ser una mica prudent, però només sí que, no sé si ho heu dit, però reforçaria la idea, esperant que ho hagueu dit, que em sembla que el màster hauria de tenir més connexió amb la praxis teatral. Però no perquè no estigui d'acord amb la teoria, que és també la meva formació,
sinó perquè de vegades tampoc la teoria està ben entesa, no? I es genera una escissió entre praxis i teoria que per mi és molt tòxica, no? I molt nociva, perquè en realitat la gent que fem teatre també el pensem i estem obligats a pensar-lo. Si no, al final aquesta escissió el que crea és dos mons allunyats, escindits i que no interactuen, no? El dramaturg també és un intel·lectual i també pensa, i l'actor també té una responsabilitat amb la seva història, amb els seus referents, amb els materials, amb els textos. I sovint em falta, també des de la meva praxis i la meva experiència professional, em falta més interlocució amb aquests dos mons, de la teoria i la praxis. Totalment d'acord. Molt bé, moltes gràcies, Victòria. Molt interessant. A vosaltres, gràcies. Si algú dels que sou aquí vol fer alguna pregunta, algun comentari d'algun aspecte que no s'hagi tocat però que cregueu que és rellevant d'introduir, amb tota la llibertat del món podeu fer-ho. Sí que voldria dir, a propòsit del que ha dit la Victòria, que suposo que ho haureu notat, és una taula d'exalumnes que han investigat, diguéssim, la part més historiogràfica de la matèria, però que tots més o menys, potser la Maria menys, però tots tenen una projecció bastant clara a nivell creatiu. És a dir, la Fanny té una companyia de teatre, el Martí ha estat actor, diria que també fins i tot escriu, no sé si teatre, però escriu. La Núria té un paper diari, una connexió diària amb la gestió, amb la direcció d'escena. El que vull dir és que jo crec que en la proposta de la taula d'avui es volia llançar un missatge, que és que no són precisament dos hemisferis separats, sinó que pot haver-hi moltes interrelacions i per això també l'insistia a la Fanny, no? Fins a quin punt la investigació, l'academicisme, l'estudi, que de fet trobo que és molt interessant per a un autor que escriu estudiar, és a dir, aprendre. Fins a quin punt, evidentment, les coses s'interrelacionen. I res més, si ningú més vol afegir res, doncs... Sí. Volia afegir una cosa de matisar, perquè hi ha hagut una... Sí, Helena, el pots acostar perquè si no el micròfon no et sentiran. No, només un comentari que ha fet aquesta la Núria quan deia que és un màster, quan parlàvem de l'especialització i tot això, que deia que era un màster d'especialització d'una matèria que no tenia grau. I aquí jo soc de fer com un allò, de dir, bueno, a l'Institut de Teatre tenim grau d'interpretació, de direcció dramatúrgica, d'escenografia, de coreografia de la dansa. I aleshores no sé si et referies més des de la literatura o des de la filosofia. Sí, des del... M'ha semblat com, home, hi ha graus que poden anar directament, no? Hi ha molts graus. Sí. I em preguntava si potser els que fèieu l'itinerari de teoria potser veníeu tot més d'altres àmbits i no teníeu companys que vinguessin d'aquests graus. Sí, o sigui, hi ha una part també troncal on compartim amb la gent de processos creatius, no? I per tant allà sí que hi ha molta gent que ve de direcció de dramatúrgia o d'interpretació o de dansa. Sí, jo em referia més pròpiament al tema dels estudis teatrals, de la investigació en teatre, és a dir, la formació de direcció de dramatúrgia o d'interpretació, tot i no haver-la fet, vull dir que segurament ho sabràs millor, però són formacions concretes per desenvolupar aquella tasca, com més creatives o més pràctiques, per dir-ho d'alguna manera. Em referia que el màster d'estudis teatrals no té una base, és a dir, no té un grau que sigui d'estudis teatrals. Hi ha graus pràctics especialitzats en fer direcció. Sí, de recerca o d'història del teatre o de teoria. Per això, aquí també crec que té una mica a veure amb això de la que deia la Victòria, que sí que és veritat que potser hi ha una cosa com que nosaltres, per exemple, a la direcció de dramatúrgia fèiem un munt d'assignatures teòriques. Fèiem història de la direcció escènica, història de la literatura dramàtica, tot això. Aleshores, vull dir que en el fons, com deia la Victòria, sí que també tenim aquesta vessant, no? Però sí que sembla que se'ns veu
que hi ha com aquesta separació, no? Que veniu del pràctic. Nosaltres el veiem més d'altres com a teòrics i els altres veuen només com a pràctics. Sí, que es veu una mica així. A plantejar en las máquinas. Quizás paradójicamente proponer los dos itinerarios de teoría por una parte y por la otra parte la práctica, ¿no? Sigue replanteando esa dualidad que en realidad, estoy muy de acuerdo también con lo que dijo Victoria, no debería haber, ¿no? Incluso, creo que sobre todo por cómo están ahora los estudios teatrales, o sea, basarse sobre todo en lo de la practice es el research, ¿no? O sea, utilizar la práctica como investigación y no crear dos cosas tan diferentes, sino que integrarlas. Quizás al final esta integración de teoría y práctica en un único itinerario quizás puede ser útil. Y yo quizás me atrevería un poco más con las asignaturas. En el plan docente, pensar alguna asignatura nueva que ahora no existe, sobre todo en las generaciones de hoy. Por ejemplo, yo doy clase en esta temporada de lengua italiana, pero me ocupo de otras cosas y a veces los alumnos me preguntan por otros temas. O sea, ¿qué es lo que ahora las nuevas generaciones quieren escuchar? ¿Qué es lo que se están preguntando? O sea, porque realmente tienen nuevas preguntas respecto a las que teníamos nosotros. Yo vengo de estudios mucho de filología, literatura, teoría, pero ellos realmente ahora ¿qué se están preguntando? Quizás allí creo que el plan docente debería incluir asignaturas nuevas, no solo a nivel de historia y teoría, ¿no? Sino que de verdad cómo se integran estas dos cosas, cómo se pueden integrar, mirando, no sé, quizás mirando más hacia los países nórdicos, que tienen unos currículums más integrados. Sí, a mi en aquest sentit em sembla també que seria interessant tant com de la pràctica, perquè la meva poca experiència amb els estudiants del màster d'ara d'aquest any era que tenien molt interès en estètiques molt actuals, contemporanis, i a mi contínuament em pregunten també no pots aportar també noves tendències d'Alemanya i tant a la pràctica com a la teoria podrien com crear asignatures. Un paso más allá. Sí, perquè jo penso que precisament un màster hauria de ser una cosa no tan general, genèrica, com a mi una mica em sembla aquest màster, sinó també hauria d'oferir una mica una cosa més especialitzada. Penso que avui en dia podria ser més interessant. Sí, por ejemplo, se me ocurre el máster de teatro de Castilla-La Mancha, creo que era de la universidad, que después lo juntaron con Reina Sofía y hicieron prácticas visuales, ¿no? Y quizás puede tener un punto como más atractivo. No sé, estoy como... Sí. A mi també em sembla, sí. Sí, jo crec que hi ha infinitud de camins, no? Abans hi feia referència que hi ha pocs exemples realment a Catalunya, potser aquest és una mica l'únic, perquè hi ha l'ERAM, però vull dir que hi ha poca investigació en teatre i realment segurament el que també fa que el MUET pugui ser més interessant és que es vagi posicionant en aquest món, que decideixi quina és la posició que vol respecte a això. Potser és una posició molt historicista, però potser no ho sé. Això també dona un valor, més que intentar abarcar-ho tot o que falta que s'obre, sinó decidir quina és la línia i aprofundir-hi, perquè al final aprofundir en una cosa fa que... Clar, però una mica el màster el que ha de fer és obrir moltes portes i llavors ja crec que estem en una edat, quan fas un màster, que tu també és la teva feina posar-t'hi i explorar tu també. I potser més que no pas, clar, perquè si fem... És a dir, més que no pas les assignatures, crec que és més aviat l'acompanyament que després fa el professor respecte a les preguntes, que no pas ara, perquè
com que hi ha interessos tan diferents, i això és la problemàtica, i alhora la virtut del màster, jo crec que s'ha d'explorar, per exemple, la qüestió del TFM és aquí, jo crec, on un realment entra, on ha d'anar. Llavors, jo crec que es tracta, per exemple, que hi hagi molts tutors de TFM que es puguin especialitzar en cada àrea, etc. Jo crec que aquí és on s'ha de fer aquesta clau i, evidentment, el que feu a classe, a mesura que l'alumne fa preguntes, anar... Clar, realment el TFM és supertroncal i jo sempre he pensat que hagués gaudit més del màster, diguéssim, si ja al moment d'entrar-hi hagués tingut molt clar què és el que em venia de gust investigar, no? Perquè, si no, fas una mica de voltes i tal, però sí, en realitat, si tu et prens el màster com una via per investigar allò que a tu t'interessa, suma moltíssim, perquè tens a la teva disposició molt professorat, amb molt material, molts recursos, i vull dir que potser acompanyar més això... Tot ho pots llegir en clau el teu interès, no? Tot pivota allò. I a partir d'aquí aprens molt, no? Perquè és a partir de la teva motivació. Justament aquest va ser el meu error, no tenir clar quin TFM volia i haver de canviar de tema per fer una cosa que em sortís més al pas, que vaig quedar molt content, eh? Però sí que és veritat, eh? Sí, jo crec que en el TFM segurament jo penso que s'hauria d'intentar integrar també una mica un format diferent, encara que no pugui ser un format pràctic, però integrar potser una part de recerca pràctica de cada estudiant que pugui reflexionar teòricament, en aquest sentit autònomament, encara que no es pugui proporcionar espais on assessar, etc. Però aquesta vessant així que un estudiant pugui investigar la seva pròpia pràctica i reflexionar-la en un treball final de màster. En aquest sentit seria interessant modificar potser o ampliar el format. Espero que hasta sobre aquí. Sí, perdona. Com que estàs una mica lluny, t'apropes, jo crec que la gent que ens està escoltant des de casa et sentirà... Sí. Eso que yo he pensado sobre mi tesis, porque yo vengo del sector de musicología y en mi país, Hungría, yo trabajaba en la Nacional Ópera. Y entonces, ¿qué yo he pensado como un dramaturgo? Es que tocar la música, una obra de ópera que tiene el sentido de tiempo totalmente diferente que un teatro prosódico, porque hay el ritmo, hay el tempo. Y cómo trabajas con esta obra. Y por ejemplo, yo cogí la ópera para mi tesis. ¿Cómo puedo trabajar un dramaturgo? Es muy complicado encontrar un dramaturgo que conoce la música, las obras musicales, con los diferentes idiomas que existen dentro del sector de la ópera. Yo creo que es también una puerta que tenemos que abrir. Totalment, sí. Sí, perquè es parla molt dels compositors i moltes vegades l'èxit d'aquells compositors ve donat per la gran capacitat lletrística, no? Dels mal anomenats lletristes, que són dramaturgs. Sí, el llibret. Y por ejemplo, si hay una frase melódica que es muy complicado para el cantante, el director no se puede poner una posición diferente al cantante, tiene que ayudarla a él o ella para poder respirar, usar su cuerpo, que es su instrumento finalmente. Claro, y ha d'entendre, sí. Moltes gràcies per haver portat aquesta idea de cara a una recerca, no? Perquè trobo que és un nou alumne. És un nou alumne. Doncs, mira, endavant amb aquesta recerca. Ja té clar. Sí, perquè fa falta òpera. Clar, a mi m'ha costat més. Ell ja té el TFM claríssim. Sí, m'ha costat més trobar-lo, però ell ja el té el primer dia. Endavant. Això està molt bé, sí. Bé, una mica per tancar, no? Ja que hem parlat molt d'aquesta base social del teatre, doncs aprofitant això que comentava la Núria, que les universitats catalanes, més enllà de l'Institut del Teatre, doncs no ofereixen una titulació específica sobre teatre, diguéssim a nivell de grau, de carrera. Teòric. Teòric, sí, perquè més enllà de l'Institut del Teatre. Bé, jo crec que tot això té a veure amb la base social del teatre. És a dir, allò que els nostres avis segueixen dient una comèdia,
és difícil que tingui la importància en segons quins definidors del cànon literari que avui encara funciona una mica, per què no dir-ho, segons els prestigis heretats dels gèneres de forma decimonònica. Sembla que la Maria Moreno ho ha dit, pel que fa a la UB, poesia narrativa i, si tenim temps, ja parlarem de teatre. Que no n'hi havia normalment. No n'hi havia. Ni de temps ni de teatre. Res, moltes gràcies per haver fet l'esforç de ser aquí i en alguns punts haver baixat el fang, perquè no sempre... Ara ens expulsarem. I a tots vosaltres per haver assistit, els que sou a casa, els que sou aquí. I com ha desitjat també en Miquel Maria Gibert, en darrer terme, els nous alumnes, esperem que tingueu un inici satisfactori de curs, una idea que tingui un gran recorregut, com la de l'òpera, i res. Gràcies al Rossend també per haver plantejat aquest format que crec que feia falta i moltes gràcies i que tingueu un bon cap de setmana.